una altra situació en la que sovint cometem errors. Quan tenim una llista, volem fer una llista i volem fer una llista amb guionets. És un diàleg en una obra de teatre o és una llista que volem fer d'una altra manera, amb guions, per exemple. I llavors, clar, quan despleguem les opcions de les llistes de pics, de les llistes no ordenades, doncs clar, resulta que hi ha uns valors o uns icones determinats i no és ni ben bé cap dels 8, diguem, que aquí normalment m'ofereix els que m'interessa. Jo voldria posar-hi guionets, no? Bueno, aparentment no hi ha una gran diferència, però sí que hi és. Sí que hi és i es pot notar després en els canvis de format. Llavors, és interessant marcar una altra vegada aquesta casella i ens ensenyarà les coses que hi ha aquí. Normalment una llista fa una cosa com aquesta, no? Ell automàticament posa un caràcter inicial, un tabulador i un salt de paràgraf entre component i component de la llista. En canvi, quan l'escric jo a mà, normalment no posaré un tabulador, posaré un espai, i fins i tot en el cas que posés un tabulador no sembla que faci l'efecte que jo voldria. Llavors jo en realitat el que voldria és uns pics com aquests, però és més, podria ser que ni tan sols el volgués com aquests, fins i tot volent un d'aquests resulta que em queda molt desplaçat a la dreta. Tinc una solució, com si diguéssim provisional, que és anar aquí a la barra dels sagnats i ajustar coses, no? Però sempre costa una miqueta de trobar exactament la manera com quedarà més bé això, vale? I tindria que jugar també amb tabuladors i coses d'aquestes que, bueno, pues, poden anar més o menys bé, però en fi, que no sembla una manera còmoda de fer-ho, no, això? Llavors, i en canvi així, pues, tampoc obtenim els efectes, diguem, d'una llista desordenada, d'una llista sense numerar, d'una llista de pics. Llavors, com podem fer? Construir una llista de pics que comenci per guions i que tingui les distàncies que m'interessen. Doncs això ho fem en el mateix lloc, però en un quadre petitó aquí baix que diu més pics. El diàleg aquest més pics és en el que podem explicitar o indicar les dades de la nostra llista de pics, vale? Llavors, el primer de tot és prendre consciència de que no hem de posar nosaltres els pics, sinó que els ha de posar el sistema, si no, ara veurem. Agafarem només un primer nivell perquè podem fer pics de diferents nivells, que sigui diferent pic en cada cas, però agafarem només el primer nivell com a exemple. Vale? Llavors, l'estil de caràcter li podem dir que és un pic, vale? O li podem dir que és una altra mena de caràcter. Vale? Jo li diré que és un pic, vale? I també podem dir si hi ha un separador abans o després d'aquest pic. Vale? Clar, què és el que passa? Pues que ara mateix està posat que és un nombre, que és una llista ordenada. Jo vull una llista que no sigui ordenada. Vale? Llavors, tinc que anar a la llista a dir que és pics. Vale? L'estil de caràcter puc dir que és un pic, però ara és quan haig de seleccionar. Haig de seleccionar quin és el caràcter que farà de pic. Vale? Normalment el butllet aquest és el que tenim marcat i el que més sovint es fa servir, però potser jo vull un guió, com era aquest cas. Aquest és un guió una mica més llarg, n'hi ha guions més curts, per aquí, al llarg del text, aquest és un guió més curt. Vale? Llavors podem dir aquest, per exemple, li diem d'acord, vale? I amb això ja queda fixat aquest valor com a valor del pic. Vale? Quan jo li digui d'acord, això vol dir que, veieu, aquí està el pic. Sí? Però clar, els que jo havia escrit a mà sobren. És a dir que escriviu la llista sense pics i després, si voleu, ajusteu els pics. També torno a editar aquesta llista,
A més del caràcter, també podem ajustar la posició en aquesta pestanya, i així podem dir com volem que quedi alineat. Si, per exemple, està a 0,64, jo potser no el voldria a 0,64, sinó a mig centímetre. Llavors, ajusto a mig centímetre, l'alineació, com vull que sigui l'alineació de la numeració o pic, és a dir, de la part que ell aporta, diguem, a la llista, si vull que sigui una alineació esquerra, una alineació centrada o una alineació dreta. Llavors, després del pic, en aquestes dels pics, una esquerra està bé, després del pic puc decidir si vull una tabulació, un espai o res. Si li dic una tabulació, li puc afegir el lloc on jo vull que quedi la tabulació. Si estava alineat a 0,50 i vull que quedi a un mig centímetre més del caràcter, diguem, en lloc d'una tabulació a 1, a 1,27 puc buscar una tabulació a 1,0. Però clar, quan s'acabi la línia i continuï, llavors continuaré escrivint, però haig de decidir si vull que la part que queda a tocar del pic també queda alineada o no. Llavors, si vull que quedi alineada, és de dir que el sagnat sigui el mateix valor que la tabulació, i si vull que quedi desplaçada a la dreta o a l'esquerra, llavors faré que sigui o més gran o més petit. En aquest cas la deixaré que sigui igual. Així. Quan li dic d'acord, veureu que ara es mourà aquesta part d'aquí, li dic d'acord, s'ha mogut, queda a mig centímetre, comença el guió i mig centímetre més comença la lletra, diguem, el text de l'ítem ordenat. I això és tot, la manera, diguem, de fer aquestes llistes desordenades, diguem, però amb uns pics que siguin guionets,